mires a càmera, somrient... Acció! El projecte Every Walk You Take proposa rutes saludables per la ciutat de Barcelona, tenint en compte els nivells de qualitat de l'aire i la temperatura. Cròniques de la calor és un projecte per investigar la calor extrema des de la perspectiva dels veïnats més afectats i també els més vulnerables. Les comunitats són molt importants, necessitem comunitats diverses, associacions autogestionades com poden ser associacions de veïns, associacions de famílies d'alumnes, associacions del tercer sector, però també els veïns que actuïn com a persones individuals. I necessitem altres institucions i llocs com poden ser les biblioteques públiques. El projecte Every Walk You Take proposa integrar persones de barris desafavorits de la ciutat que normalment no participen en els projectes de ciència ciutadana. Per aquesta raó vam adreçar-nos als centres de formació d'adults dels barris de Trinitat Vella i Bon Pastor. I des d'allà vam organitzar la nostra comunitat, que va servir com a comitè executiu del projecte i en el qual integràvem persones que eren agents comunitaris. El pont entre la recerca i les persones Per construir un món millor. Superbé.